Els documents que presentem a Autobiografia de Catalunya permeten proposar aquests múltiples relats en què tots ens hi podem sentir reflexats. Per exemple, segur que més d'una família considera que l'any 1939 va ser un any zero en què hi va haver un trencament dramàtic de com era la Catalunya d'abans i la de després. La celebració de Reis, la joia, l'expectació de tots quan hem sigut nens, ho podem veure també reflexat a través de documents excepcionals com són, per exemple, un cartell dels anys de la Guerra Civil, quan la Generalitat, durant tot el context de persecució religiosa i de refundació, podríem dir, social d'aquella època, en lloc de celebrar la Diada de Reis, celebrava la Setmana de l'Infant, que coincidia exactament amb el 6 de gener, òbviament. Era una iniciativa impulsada precisament des del Departament d'Economia per reactivar l'economia urbana. Doncs bé, a l'autobiografia presentem un cartell d'aquests anys de la Guerra Civil en què es veu un nen que juga amb el seu trenet. Aquest document està complementat, dialoga amb una fotografia d'uns anys després, de mitjans dels anys 40, en què un nen de la postguerra catalana precisament el que fa és exactament el mateix que feia aquell nen reflexat en el cartell, jugar amb el seu trenet elèctric a la teulada de casa seva. És una emoció molt gran poder veure aquests documents que ens parlen de la nostra vida, de la vida dels catalans. Aquesta pàgina és impressionant. És una pàgina dedicada als nens refugiats. I és una pàgina dedicada a... Aquí veiem els nens que jugaven a la plaça Sant Felip Neri abans del bombardeig, els nens refugiats, amb unes escenes precioses. Aquest és un llibre en què les persones tenen noms propis. A l'Autobiografia de Catalunya recuperem històries humanes dels catalans. Una fotografia en què apareix uns nens jugant a la plaça Sant Felip Neri és una fotografia en el fons anònima. Però què fem a Autobiografia de Catalunya? Anem a buscar un document, per exemple, conservat a Girona, en què ens parla dels nens refugiats acollits a la ciutat de Girona. El relat, aquest diàleg que ofereix, que ho proposa, que Autobiografia de Catalunya ens fa viatjar des de la plaça Sant Felip Neri fins a Girona, fins a l'impacte que els bombardejos tenien en la vida de la ciutat, com els nens percebien aquella guerra amb dibuixos, segurament dibuixos com els que ara mateix fan nens que pateixen la guerra a Síria, i també les conseqüències dramàtiques d'aquells bombardejos. Autobiografia de Catalunya publica una imatge dels efectes de l'església de Sant Felip Neri completament esventrada, completament destruïda pel bombardeig italià, i també una imatge dramàtica, les víctimes d'aquell bombardeig. Víctimes que hem pogut veure també en fotografies d'uns mesos anteriors, de quan jugaven tranquil·lament a la plaça. Per tant, una obra, sens dubte, molt emotiva. Tots els lectors d'Autobiografia de Catalunya s'hi podran veure reflexats d'una manera o d'una altra. Un lector, per exemple, podrà recordar els seus familiars morts, assassinats durant els bombardejos de la guerra. D'altres veuran els familiars que van marxar fugint de la repressió a la rereguarda republicana. De tot això se'n parla a Autobiografia de Catalunya.